Hola, ara entrevistarem a la Yu, que va néixer aquí, a Catalunya, i ara ens donarà una mica la seva opinió que té envers el treball que estem fent. Hola, Yu. Bones, Lídia. En el centre escolar on eres alumne hi havia diversitat cultural? A veure, quan jo era petit, que feia primària o així, pues no tanta. Però cada cop, quan canvies de poble i te'n vas a secundària o així, pues sí, cada cop hi ha més. I quan érem 2 a primària, pues som 8 a secundària. Molt bé. De quina manera gestionava el centre aquesta diversitat cultural? No tinc molta informació d'això, així que no puc jutjar molt, però jo diria que bé. Per lo que veig, per exemple, quan ve un estranger, té com es deia? Les aules d'acollida? Les aules d'acollida, perquè es vagi adaptant al curs i agafant el ritme de la classe. Molt bé. Trobes que hi ha molta diferència en qüestions d'alumnat divers entre el centre on anaves abans i el d'ara? Em pots repetir la pregunta? Sí. Trobes que hi ha molta diferència en qüestions d'alumnat divers entre el centre on anaves abans i el d'ara? Sí, bastanta. Sobretot quan, és el que em deia abans, que quan canvies de poble a ciutat, O del canvi de primària sí, a secundària? pues augmenta. Hi ha més estudiants, Cada cop venen o sigui, hi ha més immigració. sí. Per exemple, Diguem això. en el poble on tu vivies, la immigració d'on provenia principalment? Abans, majoritàriament, era del Marroc. Sí, del Marroc i diria que els segons sud-americans, però no sé. Molt bé. Aviam, creus que la diversitat escolar està ben gestionada a les escoles actualment? A veure, jo crec que l'important d'això és que abans d'entrar a les classes i tot és que tinguin una base de l'idioma. Perquè depèn de la certa edat que vinguis, si vens molt jove, doncs sí, t'adaptaràs, però quan ja vens que tens 15, 14, canvies de lloc, canvies de gent, nous amics, i l'idioma és una barrera que bastant gran, per integrar-se, sí, L'idioma és fonamental. Fonamental. Creus que la immigració afecta l'èxit educatiu? A veure, pots referir aquesta pregunta? Doncs si el fet que hi hagi tanta immigració afecta doncs que puguis fer una carrera o puguis... Això depèn d'on vinguin les famílies. Per exemple, jo soc del Marroc, quan vaig néixer aquí, els meus pares són d'allà, però les meves germanes totes han estudiat i conec altres famílies que també del Marroc, que les seves germanes, pel motiu de ser noia, no han pogut estudiar. Això seria la diferència, saps? El que afecta a l'estudi, a l'èxit educatiu. Però, i en el sentit que si creus que la immigració pot afectar a que el grup classe que ja hi havia doncs enredareixi o pugui sortir endavant, com ho veus això? Jo diria, a veure, tampoc és que afecti molt perquè no vindria una massa d'estrangers, serien 1, 2, 3, vale. I la majoria de gent d'allà és autòctona. Però sí, jo una mica sí que pot endarrerir. Molt bé. Què opines sobre l'educació que rep la gent autòctona i la gent que ve de fora? Creus que hi ha diferència? Sí, bastanta. El primer motiu, l'idioma, com he dit abans. Una persona que no sàpiga l'idioma no pot avançar. La comunicació és el principal. Sobretot la gent de fora, que se'n van a aules d'acollida, i la gent d'autòctona que es queda a classe, doncs ja crea una barrera i hi ha diferència i uns endarrereixen i altres avancen. I fins i tot crear una barrera per crear vincles afectius, amics, perquè ja això pot ser que posicioni... És a dir, que et passis més amb la gent de l'aula d'acollida i no et puguis integrar en el grup? Sí. Bueno, no és el meu cas, però dic, és el que veig. D'acord. Et sents en certa manera manipulat ideològicament per les autoritats del govern o per l'ambient social que t'envolta en quant a la teva concepció del multiculturalisme?
Una pregunta molt bona, però jo, per exemple, soc marroquí, bueno, em considero d'aquí. I jo, per exemple, em puc anar a la ciutat i veig estrangers, bastants, i ja em fa cosa. Ho veus diferent. I no em considero racista, tot el contrari, però la societat, jo crec, al néixer aquí, això és la societat, al ser diferent una mica, doncs ja ho veus diferent i no agrada, jo diria. Fins i tot a tu que... Que soc marroquí, sí, em passa. És veritat. Al néixer aquí i som d'aquí, doncs em passa. La societat fa que a vegades, doncs... Sí, m'ha passat. Què opines sobre la integració laboral dels immigrants en el teu país? La immigració és... La gent que ve de fora ve a treballar, sí o sí. I això fa que els empresaris s'aprofitin per explotar. Sobretot quan no tenen estudis, que no poden defensar-se, perdona, i és explotació principalment, diria. D'acord. Podries donar-me hipotèticament la teva opinió sobre com et sentiries si anessis a l'estranger com a refugiat o com a immigrant? Creus que tindries traves polítiques o socials respecte al fet de que vindries de fora? Mira, jo per exemple aquest any m'he anat a Canàries a estudiar, no coneixia ningú i jo crec que no. En un mes jo ja tenia el meu grup, vaig conèixer molta gent, em vaig adaptar fàcil. Jo crec que quan tu vens nou a un lloc tens que adaptar. També és el cas que jo parlava castellà. És a Canàries, jo tenia idioma i és molt important tenir això, és molt més fàcil el camí. Que m'anés a fora, faria tot el possible per aprendre l'idioma estranger i poder-me adaptar i comunicar. Deixant a part el fet de ser uns éssers socials, creus que els humans sabem actuar amb la gent que no és del nostre territori físic? Em pots repetir, perdona? Deixant de part el fet de ser uns éssers socials, creus que els humans sabem actuar amb la gent que no és del nostre territori físic? Això et refereixes, com per exemple, tenir por a gent de fora, podríem dir? Com et sents tu quan veus que hi ha tanta immigració, per exemple? O com veus que... Jo, per exemple, en el meu cas, em sento... No sento res, saps? Ho veig supernormal, però, com he dit abans, en l'anterior pregunta, que té una mica relació, que fins i tot jo, que soc marroquí, noto a vegades diferenciació amb ells quan veig estrangers, però jo crec que sents que t'ocupen. Crec que t'ocupen el teu territori, que no són d'aquí i t'ho estan ocupant. I que a vegades és normal aquest sentiment. Sí, crec que sí, a vegades sí que és normal. Sobretot quan després d'un temps no s'arriben a adaptar. El que jo crec que afecta molt és la religió, perquè jo ho he viscut i és un cas que afecta bastant, sobretot l'islam, perquè és molt fort i en canvi el cristianisme no és tant i xoquen. I això fa que no s'adapti la gent, que sigui la seva religió, el seu idioma i es queden, sobretot quan hi ha bastants d'aquell cert país, perquè ja s'ajunten entre ells. I això fa Això és el problema. Aquest és el problema. Això fa que no s'interessi adaptar-se amb els altres, perquè ja estan en el seu àmbit. Sí. Llavors, et consideres un habitant d'un territori o del món? Jo, per exemple, no em considero de cap lloc. Em considero una persona, he nascut en aquest món, però sí, si em preguntessin d'on ets, diria català. O què ets, català, ho diria. Però jo, per exemple, no aniria i diria soc català. No em considero res, no. Podríem dir que no crec en fronteres. Molt bé. I quina opinió donaries sobre la diversitat cultural globalment? Sobre el racisme, més o menys. Sí. Vale. Globalment jo diria que cada cop s'està avançant més, la gent ho veu més normal, la societat en general. Això és bo. I cada cop serà més ràpid i jo crec que arribarà un moment que això serà normal, no hi haurà tanta diferenciació. Sobretot ara mateix amb l'internet, que ens comuniquem de part a part del món,
això fa que ens ajuntem més. No hi ha com abans, fa temps, que no et podies comunicar amb gent d'allà fora i no els coneixes, per tant, no saps com són, jo crec que és... Clar, és que ara amb internet, vull dir, nosaltres que som amics de tot el món, que potser els nostres pares, vull dir, només tenien amics d'aquí. Multicultural, saps? Jo diria que es pot ser tot. Sí. Doncs moltes gràcies, Ayub, ens ha servit moltíssim la teva intervenció i m'ha agradat molt fer aquesta entrevista amb tu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Que vagi bé el treball. Gràcies. Vinga.